Buen día, Pedro. Buen día. Soy Jordi Holanda de Tarragona Ràdio. Què tal la setmana? Com esteu anímicament cara al partit de divendres? Bé, la setmana com esperàvem, setmana curta, que crec que és una circumstància nova, però després del partit vam analitzar la derrota, vam analitzar els errors, els gols encaixats, el per què vam perdre. Però estàvem satisfets del partit que vam realitzar, perquè crec que en molts moments vam ser superiors i vam tenir oportunitats de treure un millor resultat. Per tant, després d'això ja vam començar a preparar el partit del Alcoyano i crec que les sensacions són bones de tots els jugadors i crec que arribem amb garanties de competir i d'oferir un bon partit. A quines conclusions vau arribar del que havia passat a Madrid? Sobretot que havíem estat poc contundents a les àrees. Evidentment, les poques ocasions que vam concedir es van materialitzar i les moltes ocasions que vam aconseguir nosaltres d'arribar a l'àrea doncs no acabar en gol. En línia general, el partit va ser bo, va ser tal com esperàvem, tal com havíem preparat, amb més control de pilota, sobretot en la zona de mitja del camp de joc. I simplement això, que havíem de millorar aquesta contundència a les dues àrees. Quin partit preveus aquest divendres davant de l'Alcoyano? Ha passat aquesta ratxa dels tres filials, per tant, diguem, un equip que ja no és vinculat. Quin partit preveus? Sí, com dius, després de tres filials en els quals la dinàmica del partit és molt exigent, el ritme és molt alt, els jugadors són tècnicament molt forts i això t'exigeix molt a córrer molta estona darrere pilota. Crec que el Coyano vindrà a pressionar dalt, sobretot en els primers minuts de partit, i crec que si sortim d'aquesta primera pressió després podem atacar amb garanties la seva línia defensiva. Òbviament aquest ritme de joc no es podrà mantenir durant tot el partit i alternaran en moments amb un bloc mig, que crec que tindrem control, tindrem domini. Llavors haurem d'atacar a un bloc més junt, a un bloc més baix. Aquí és el que estem practicant. Crec que tenim un pla A i un pla B per si fallen les coses. Crec que la gent ho està interioritzant, el míster escollirà els més adients per aquest partit, i com t'he dit al principi, no tinc cap dubte de que després d'una derrota no penalitza això, sinó que ajuda a motivar-nos, ajuda a oferir encara un extra. I sortirem al camp amb garanties. Pedro, Sergi Amat, 12. Potser no és ni necessària aquesta reflexió, però és moment de dir, va, que no passa res, que algun dia s'havia de perdre i anem pel bon camí, igualment. Sí, com t'he dit, perquè jo crec que la derrota va venir en el partit més complet de l'equip. Crec que la línia és ascendent i crec que simplement s'ha d'analitzar aquesta derrota i s'ha de superar, que és el que hem fet, és com he explicat abans. Crec que està analitzada, crec que està oblidada i crec que tenim motius suficients afrontar aquest partit amb la màxima il·lusió i convicció de tornar a la victòria. La plantilla és ampla, són diferents, el míster escollirà els més adients per les circumstàncies, i sobretot destacaria que juguem a l'estadi, al nou estadi, que això ja ho hem vist amb els partits, que ens dona un plus i ens ajuda a treure el partit endavant segur. Ajuda també que la setmana sigui curta, que jugui abans de l'habitual? Sí, potser en l'aspecte anímic sí. Sí, perquè el que necessitem tots és ràpid tornar als entrenaments després d'una derrota, ràpid tornar a tenir bones sensacions, ràpid tornar a analitzar el partit anterior, però quan abans vingui el partit millor, perquè així, perquè tenim moltes ganes d'oblidar aquesta derrota, i pel que fa a nivell físic no crec que afecti. Sí que és veritat que és una circumstància nova per nosaltres, són menys dies de preparació, però el cos tècnic ja ha adaptat els entrenaments, ha adaptat la càrrega, ens sentim bé, per tant, jo crec que ni l'aspecte mental ni l'aspecte físic serà un condicionant. Sí, Carles Vila, Catalunya Ràdio. Una cosa que has comentat, que potser és el que més diferencia el Nàstic d'aquest any d'altres anys, més enllà de la mentalitat que heu mostrat en aquests primers partits, és que dona la sensació que l'equip té més d'un pla de joc, d'un pla tàctic. És a dir, que fins ara semblava que si el primer no funcionava, com que l'equip no sabia què fer. Aquest any dona la sensació que teniu més d'un pla en el cap del que pot passar en un partit, no?
Sí, primer de tot, aquí influeix la idea de joc, la idea de joc del míster, que és molt complexa i encara estem en el camí d'interioritzar-la, però és una idea de joc versàtil, és una idea de joc que s'adapta, que sí que té un eix transversal, però que s'adapta a les circumstàncies, que s'adapta als rivals, i aquí també entra en joc l'anàlisi del rival, que crec que és molt encertat, i crec que analitzem els seus punts dèbils per atacar-los i els seus punts forts, doncs, per reduir-los, sempre tenint un pla A i un pla B. I també, d'altra banda, aquí també hauríem de destacar els perfils, el nombre de jugadors que hi ha a la plantilla i la qualitat que tenen, que, i s'està veient que els canvis afavoreixen a l'equip, estem acabant millor els partits del que ens comencem, i per aquestes dues coses jo crec que per aquesta idea de joc complexa i per aquesta amplitud de plantilla hi ha seguretat en l'equip per adaptar-nos a les circumstàncies.